pot ser més raret. Què passa? Aquest client, ses camilles totes iguales. Supos que serà per no haver de triar-ne en una. Sí, tu riu. Pilar, ric per no plorar. Què vols dir? Tu tampoc no pots amb ell? Clar que no. És que com se pot ser tan... tan... elegant. Correcte. Intel·ligent. Educat. Honrat. Professional. Simpàtic. Atractiu. Què vol dir atractiu? Vull dir que... ai, que no l'aguant, Milo. Ai, d'alguna cosa hauràs de fer, no? Jo? Tu el vares ficar dins que teva, ara te toca engegar-lo. I què ho diuen, això? El codi odontològic de sa bona convivència. Ah, això no ho sabia. I d'ara ja ho saps. Te toca xerradeta. Però no li puc dir que se'n vagi. Ja li vaig dir que podia quedar tot el temps que vulgués. I? Que me va pagar per avançat. I? Que ja m'ho he gastat. És que t'ho han de dir tot. Pilar! El necessitem. Però podem mirar de trobar una altra manera per pagar el lloguer? Una que no sigui tan sacrificada? No li podem dir que partesqui. És que no li hem de dir a ell. Podem mirar de trobar... oh, tenc una idea. Millor no. Pilar, i si li mirem... no. Hem de fer que ell prengui sa decisió de partir. Podem... no. Oh, si li tirem aigua calenta. No. I si li crema ses camies, sense bola? Li deien que hi ha fantasmes. No, no, Milo. Tens una altra idea? Mira, Milo, convivirem de tres. Tampoc no serà tan complicat viure junts. No n'hi ha per tant. Bé, tens raó. Per ventura no sa... bon dia.